Hola, em dic Alexia Messes Pàmies, tinc 10 anys i vaig a l'escola Mare de Déu de la Gleva a Masies de Voltregà. Aquí té molts arbres fruiters i sempre cada matí m'agrada collir. Quan no tinc escola vaig a casa dels meus avis i collo. Oi que sí, ja vindreu? I tant, i a mi també m'agrada molt. Ara estic traspassant la fruita al calaix perquè amb aquesta caixa de collir la fruita farem una manualitat. Aquí us presento els materials. La tela, que la podeu fer com vulgueu. En aquest cas la pintarem amb pintura blanca, però també la podeu fer com vulgueu. Necessitem també 2 pinzells i cola blanca per enganxar la tela. Hola, soc en Marc, el cosí de l'Alexia, tinc 11 anys i l'ajudaré a fer aquesta manualitat. Hem netejat la caixa i ara la comencem a pintar. Ara ja hem acabat de pintar i el deixarem reposar perquè s'assequi la pintura. Hem recollit tots els estris de la pintura i mentre s'asseca la pintura marcarem el tros de la tela que necessitem per enganxar a la caixa. Abans no ens vam dir que necessitàvem unes tisores i un boli. Molt bé, vas molt bé. Estira una mica d'allà, de la punta. Ah, sí. Així. Ara quan acabem de retallar ja la podrem enganxar. Agafem el tros de tela que hem retallat per la caixa i per enganxar-la, la deixem aquí i comencem a endreçar l'altre. Mentrestant, perquè s'assequi la catsa més aviat, la girem perquè el sol la toqui i no perdre tant temps. Ara estem posant la cola per enganxar la tela, que llavors ja ens quedarà com volíem. Vinga, aviam si s'enganxa bé. Espera, et posem que no s'obri d'aquí. Perquè quedi bé, traiem els trossets que ens han sobrat. Deixa anar la mà. Un altre exemple de com ho podem fer amb color verd, amb aquest tipus de tela. I aquí tenim la que hem fet, que ja l'hem acabat. Gràcies al meu cosí i al meu avi ja les tenim fetes. I penseu que reciclar és molt fàcil. M'ho he passat molt bé fent aquesta manualitat perquè he passat un temps més amb la família i l'he pogut aprofitar. I jo he après que es poden aprofitar algunes coses que jo les llançava a la deixalleria o les feia servir pel foc i ara, l'aprofito per fer estanteries i cosetes. I tu, Marc, com t'ho has passat? Jo m'ho he passat molt bé.